Hola, bon dia. Som na Júlia i la Sofia. Avui entrevistarem en Helena de 5è i en Miquel de 6è de l'escola Sei Problemes. Els volem demanar quin tipus de música els agrada i quina no, etc. Així que començam. Molt bé, estem aquí amb Helena i en Miquel. Així que començam a fer preguntes. Quin cantant escolteu més? Jo la Aitana. Jo la Rosalia. Perfecte. I quin escoltau menys? En Camilo. Jo també, en Camilo. Molt bé. Quin tipus de música no us agrada gens? La música clàssica. La música clàssica. Molt bé. I què penseu de les cançons que diuen insults o coses inapropiades o masclistes? Que no tindrien que existir. També que no tindrien que existir. Coneixeu algun grup de música o cantant que canti això? Un cantant, sí, na Shakira. No conec ningú que canti això. Perfecte. Vos deixen escoltar aquesta música a casa vostra? Jo és que ni l'escont. No, ja no me deixen. Quin gènere de música escoltàveu abans? Pop i ara també. La Luli Pampín. Molt bé. Per què vos agrada? Agradava. Perquè era molt divertit i te posava a ballar. Perquè com que era petit m'agradaven aquest tipus de cançons. Pues molt bé, moltes gràcies. Fins un altre dia. Adeu! Molt bé, això ha estat tot. Espero que vos hagi agradat. Adeu! Adeu!